La vostra presència tots és en si mateixa una demostració de la importància del que estem fent avui. Monsieur l'inspecteur, vous m'avez inspiré parce que je parlais. Fem que els nostres somnis siguin realitat. Com ho mostra el títol del llibre de la Bressola, La realitat d'un somni. La nostra història és un llarg viatge del somni fins a la realitat. I ens trobem, amics i amigues, avui davant de la realitat d'un somni. En Miquel Mayol, el nostre president fundador, sempre diu que aquesta casa és un miracle permanent. Però crec que aquest miracle no se l'esperava, que no, Miquel? Era com un somni amagat de la Bressola que no es podia ni expressar. Avui, però, és aquí, real. El podem tocar i dimarts els alumnes hi podran estudiar, riure i jugar. Aquest somni, amic Josep Colomer, l'has fet realitat. Amb una motivació i fins i tot diria una tossuderia exemplar. A més d'haver fet la primera inversió, no t'has estalviat anades i vingudes de Barcelona a Perpinyà i fins a Montpeller, consultes d'arquitectes, visites d'edificis per disposar d'exemples a seguir, sense comptar, evidentment, les impaciències que hem compartit, impaciències provocades per les complicacions burocràtiques i administratives. Amics, això ha durat anys. Amb projectes canviats, revisions, reduccions de terreny per part de la direcció de l'equipament i finalment es va veure que sense la intervenció del govern de Catalunya no s'arribaria al canvi d'escala que la demanda de les famílies i la dignitat que tots volem per la nostra llengua justificada. En Josep Colomer es va adreçar a la Generalitat i al vicepresident Josep Lluís Carod Rovira, que té les idees molt clares sobre el que representa la Bressola, sobre el que són els països catalans i que coneix molt bé la Catalunya del Nord des de fa molts anys, amb totes les seves glòries i també totes les seves misèries. El nostre amic Francesc Calvet, batlle i diputat del Soler, ja fa molts anys que ajuda a la Bressola. El 1996 ja va adquirir els locals, els primers locals, per obrir l'escola primària catalana del Soler. El 2004 va cedir els terrenys per instal·lar els prefabricats de secundària i enguany ens ha cedit per 99 anys el terreny on ens trobem. La Bressola i el país no li ho agrairan mai prou. La tossuderia i el patriotisme d'en Josep, la clarividència i la sensibilitat del vicepresident, la del nostre amic i el batlle i diputat del Soler, Francesc Calvet, han permès aquest canvi de dimensió que recorda la història de la Ventafocs, Cendrillon. La Bressoleta de fa uns anys, o uns quants aquí la recordeu, deixada de la mà de Déu, instal·lada quasi sempre en barracons, que no disposava de vegades ni de lavabos per la mainada, encara ho recordo als anys 80, jo mateix a Nils. Disposa avui del que per ella és com un palau. Un palau on sembla que fins i tot la nostra reflexió sembla més serena i doncs és més eficaç. Gràcies, Josep Colomer, gràcies, Josep Lluís Carod Rovira, gràcies, Francesc Calvet. També vull donar les gràcies a l'empresa Fondavila, que ha demostrat àmpliament la seva eficiència i també la seva eficàcia i la seva rapidesa. La directora del nostre centre ara entregarà a l'Axel Lots, que ha estat cap de les obres d'aquest edifici, aquest ram de flors en reconeixement de la feina feta tan bé i tan ràpidament.
Vull afegir que quan el Raimon Fontdevila me va dir això estarà acabat pel curs que ve, jo el vaig creure, però crec que va ser l'únic. Menteix o no? Jo el vaig creure, però crec que va ser l'únic. El senyor Fontdevila, i aquí parlo davant de la seva germana, me va dir acabaré aquest col·legi a temps. Jo el vaig creure fins al punt que he fet treure enguany prefabricats de l'antic col·legi per portar-los a Sant Esteve. Doncs ara no podríem tornar als barracons perquè ja n'hi ha una part que no hi és. Mireu si el vaig creure, que he fet treure els barracons d'allà. Doncs, però crec que la confiança aquesta que teníem us la mereixeu amplament. La construcció de la Bressola, aquesta llarga aventura de reconquesta de l'ensenyament català a les nostres comarques és obra de tots. Veig aquí antics presidents d'aquesta casa, pares d'alumnes, alumnes, exalumnes, i ara tinc el goig de poder afegir el senyor Jean-Luc Benefice, inspector d'acadèmia. Monsieur l'inspecteur d'académie, en 1969, le général de Gaulle, président de la République en exercice, avait parlé en breton lors de son discours de Quimper, en 1969 donc. Depuis, les écoles CSK au Pays Basque, la Bressola en Catalogne, Diwan en Bretagne, Calandrette en Occitanie sont nés, tentant de rendre aux citoyens leur droit à leur langue et à leur culture et celui de les transmettre à leurs enfants. Après bien des avatars, d'innombrables voyages au 110 rue de Grenelle à Paris, j'ai eu l'honneur de signer en 1995 avec M. Xavier Darcos, alors chef de cabinet du ministre, le protocole d'accord qui nous lie aujourd'hui au ministère de l'Éducation nationale. C'est suite à ces accords et dans ce cadre que j'ai eu le plaisir, lors de nos rencontres au ministère d'abord et à l'inspection d'académie par la suite, de trouver en vous une écoute rare et une grande capacité à comprendre nos problèmes. Je n'oublierai pas que c'est votre intervention qui a permis l'attribution de 3 nouveaux postes cette année à la Bressola. Ces postes ont pu finalement être affectés à ce collège pour la première fois, constituant une reconnaissance de notre enseignement, non plus primaire, mais maintenant secondaire. La politique suivie par le ministère de l'Éducation nationale pendant toutes ces années en faveur de nos écoles et de l'enseignement de nos langues, avec les classes bilingues notamment, s'est vue finalement justifiée par la modification de la Constitution. Pour la première fois depuis que Louis XIV avait interdit l'usage du catalan, il avait dit l'usage du catalan répugne. Pour la première fois donc, depuis que Louis XIV avait interdit l'usage du catalan, celui-ci est reconnu comme faisant partie du patrimoine de la République. Je profite de cette occasion pour saluer le député Daniel Mac, qui a marqué l'histoire en étant le premier député de la République à s'exprimer en catalan au Palais Bourbon. L'inauguration de ce jour sera, me semble-t-il, historique, dans un cadre européen transfrontalier, comme cela a été dit. Les administrations catalanes et françaises collaborent pour faire avancer l'enseignement laïque catalan. Esperem que el dia d'avui sigui el punt de partida d'una nova era i d'una veritable revifalla de l'ús de la llengua catalana a les nostres comarques. Aquest edifici, aquesta trobada ens comprometen i ens obliguen. Però crec que totes les persones, meinaderes, personal de neteja, mestres, professors, alumnes, pares d'alumnes i directius que dia rere dia fan la Bressola estaran a l'alçada del repte que tenim al davant, construir el millor ensenyament català possible, sabent que el retrobament de la nostra personalitat ha de permetre als nostres joves de ser més responsables, més dialogants i més oberts a les diverses cultures d'Europa i del món.